un agraïment molt sincer a totes aquestes persones que fan possible aquest dia a dia de la Diputació de Barcelona. Aquests professionals, grans professionals que tenim en aquesta institució, aquelles que fan fàcil el treball dels diputats, de les diputades, també de la presidència d'aquesta institució, els companys i companyes que des de diferents llocs, tant tècnics com a polítics, han estat al meu costat al llarg d'aquests anys, el meu equip més proper, aquell equip que crec que entre tots hem fet una molt bona feina. Crec que, a més, aquesta és una casa, és una institució en la que treballem així, treballem en equip, amb un equip que és gran, un equip ampli, especialitzat en el món local i que jo penso que podem estar raonablement satisfets. Vull agrair també a tots vosaltres, els que avui esteu aquí i els que avui no estan, però han estat al llarg d'aquests anys diputats i diputades. Hem compartit reunions, hem compartit plens, hem compartit comissions, hem compartit el dia a dia i malgrat les diferències, malgrat les diferents ideologies, malgrat la diversitat de parers, sempre per mi ha estat un plaer i ha estat un honor compartir aquests anys que no han estat anys fàcils, sobretot i especialment aquests anys últims que hem viscut, marcats per la pandèmia, una pandèmia que ens ha canviat la vida, que ens ha canviat la vida als que estem aquí, però sobretot a la societat i a les nostres vides i a la nostra forma de treballar.